estem aquí concentrats a les portes de la Direcció Territorial de Barcelona, del BBVA, perquè el banc ha procedit a realitzar uns acomiadaments la setmana passada. Són uns acomiadaments que s'afegeixen a una sèrie d'acomiadaments que hi ha hagut progressivament des del mes de juny, també. Acomiadaments que segueixen un procediment en el que no estem d'acord, un procediment al marge de comunicació de qualsevol tipus a la representació legal dels treballadors, i uns acomiadaments que pensem que el que persegueixen és un atemoriment en general de la plantilla de perdre el seu lloc de treball, en definitiva, que és el que nosaltres estem aquí manifestant, protestant i deixant clar a la direcció del banc que no estem d'acord, que estem absolutament en contra de qualsevol tipus d'acomiadament i que ens manifestarem, protestarem, ens organitzarem el que faci falta per aconseguir que les polítiques del banc en aquest sentit es modifiquin i canviïn. A la nostra zona de Catalunya concretament han estat 3 acomiadaments, tot i que en el mateix dia s'han produït altres acomiadaments també a la resta de l'Estat. Sí, perquè els motius, a banda de que no es produeix cap mena de comunicació a la representació laboral, a la representació legal dels treballadors, a banda d'això, són motius que aleguen temes de baixa productivitat i que tot queda molt, molt ambigu i molt subjectiu. Que aquests acomiadaments el que busquen potser és, o són susceptibles de que puguin buscar això, un aprimament de la plantilla, buscant fórmules de aprimar aquesta plantilla i a través de les sortides, els acomiadaments, en un mètode en el que no estem en absolut d'acord.